incertesa que ara tenim en el 2022, i que de moment no està anant malament, però només que ens faci temporada turística, només que hagi un increment, entrem en una espiral d'increments que ja estem, de costos de matèries primes, i que això provoqui un increment en els lineals dels preus cap als consumidors, no sabem com això, pues, afectarà el consum.